Bona tarda! Aquesta tarda us proposem fer una decoració d'un ou de Pasqua, ja que aquests dies és Pasqua i farem una mona. Aprofitarem per ensenyar-vos com decorem l'ou i és molt divertit i molt fàcil. El material que necessitarem és... un ou bullit, colorant, aigua, una goma de cabell, un plat, un altre plat i un paper de cuina. Molt bé, un cop explicat això, us ensenyarem com es fa la proposta. Primer agafem l'ou i l'emboliquem. L'emboliquem amb el paper de cuina. Després, quan el tenim embolicat, el arronyem una mica així, si no volem no fa falta, i després fem així. Ui, fem així, després fem així, i quan hem fet unes voltetes a l'ou, el deixem al plat i fem. Obrim un tap del colorant, el color que nosaltres vulguem. I nosaltres, per si acaso, en tiréssim el blau. Agafem l'ou i tirem una goteta. Apretarem una miqueta, s'ha d'apretar una miqueta. Apretarem una mica. Molt bé. I ara posarem tots els colors barrejats per tot el paper. Sí. I cada vegada... i ho farem de colorims. Tots de colorims. Hem de posar poquet. I ara posarem aquest. Mirant que estigui repartit tot, sí, per tot el paper. I que sigui de colorims. Bueno, si no sé colorims, pues no passa res, però és més una mica més bonic. Posem per aquí? Amb colorims. Però si voleu també ho podeu fer sense. Vale, un cop posat els colors, agafarem l'aigua i farem una mica d'aigua. Polvoritzarem per tot l'ou. Per tot l'ou. Per tot l'ou. Però un tipus d'aigua que sigui... pues, fàcil de posar a l'ou. Sí. I que no s'amulli tot a l'ou. Posarem una miqueta més, per si acas. Aquí. Que se vagi plenant tota la part del paper. De l'ou. Posem aquí perquè no caigui. Vinga, tira una miqueta més d'aigua. Vale, jo crec que ja és suficient. Sí. Posem una miqueta més per si acas. I l'hem de deixar secar. Una miqueta al plat, unes hores. El plat que està buit. Vale, el deixem secar unes horetes, de manera que quan estigui sec, li traurem el paper i sortirà l'ou de colors.
Vale? Ens esperem una miqueta i quan obriu veureu que... Que serà molt xulo i que estarà colorejat per tot l'ou. L'obrim amb el paper i estarà colorejat. Esperem que us hagi agradat aquesta proposta i us animem a que la feu i pugueu gaudir d'ella. Un petó i fins la pròxima. Fins la pròxima. Adeu. Adeu.